tant de bo que mos toques. I avui anem fins a una altra barriada de Palma que també celebra les seves festes. Parlem d'Esforti. Allà, l'associació de veïnats ha muntat un concurs ben dolç. Marina Andreu, com va? Conta-mos, quantes coques participen en aquest concurs? Bon vespre, Victòria. No participen ni més ni manco que 27 coques. 27 coques que els tenim aquí exposades, algunes dolces, algunes salades, algunes una mica més modernes, d'altres les tradicionals, les típiques, aquestes que tant agraden a tothom. És que mira, les n'hi ha, bé, per triar, no sé quines de tu que més t'agrada, però jo me'ls menjaria totes, perquè totes tenen una pinta, sí, clar. Qui són els artífecs de tot això, la majoria són dones, però també hi ha qualcomo que s'ha animat i ha vengut avui en aquest concurs. I clar, què hem de fer? Hem de xerrar amb la gent perquè mos contin un poc quina és la seva i a veure com ho ha anat. Perdoneu, perquè ara estan aquí es presentant i nosaltres mos hem ficat en mig, però estem en directe. Un moment, vostè, ets l'únic home que ha fet coca? Jo crec que aquest aquí jo... també n'hi ha un altre. Sí. Quina és la seva? Saps la meva? De tombat. S'ha de tombat? O sigui, ben salada. Eh? Saladeta. Sí. Ha triat salat. Tombat amb feixa. I qui serà bona? Boníssima. Serà guanyadora o no? Mel, jo crec que sí. Que guanyareu? Sí, de les salades sí, perquè també n'hi ha dues. Ah, hi ha categoria de salat i categoria de dolç? No, tot va arreu aquí. Tot va junt. Ara ja hem de començar, no? Tots som per aquí, Victòria, però... Seguirem xerrant un poquet amb la gent, perquè, per exemple, mem, aquesta Nina. Hola, mem, com te nom tu? Júlia. Júlia, tu quina coca has fet? La de floretes. La de floretes, mem, te pot aixecar i molt l'ensenyes en un moment. Mem, ensenya molt la quina és la teva. Aquesta. Què vol dir? Júlia, i de què és? De què és aquesta coca? No ho saps, t'han ajudat un poquet a fer-ne? Sí. Clar que sí, beníssim que has fet. Tu creus que guanyaràs, però? Sí. Clar que sí, jo també ho crec que guanyaran. Mira, Victòria, hi ha una gentada que ha fet aquestes coques i nosaltres volen saber si se veuen o no guanyadors. Amem aquestes dues senyores. Hola, com va? Com va? Quines són les seves coques? Ho tens de dir. Clar que sí, home. Són mantecados. Els mantecados, amem, els mantecados. Almenys si la nostra càmera ens ho troba, allà baix són. Mantecados, una Victòria ha dit que li encanta, és la nostra presentadora. Creu que guanyarà, vostè? Jo crec que no, tantes coques que hi ha més bones. Que n'hi ha en guany. Però això és una cosa mallorquina. Beníssim, així ve tothom i vols veure el que t'ha fet. Hombre, sí, el que és que els anys passen volant i no m'ho donen compte i ja hi som altra vegada. Ja hi som una altra vegada, mem. I la seva quina és? Quina és la seva coca? La meva és un púding de Filadèlfia. Púding de Filadèlfia? Si es queda tot. Aquest d'aquí davant, mira. Mira'l, mira'l. Men, qui? Digui. No, aquest mateix, doncs enguany he fet un púdic, altra vegada faig una coca, o de verdura o dolça, però enguany he fet un púdic. Enguany heu fet un púdic. Com el sortirà? Segur que sort... Sí, bé. Boníssima, segur que... Com que segur? Boníssima, boníssima. Mira, fem una cosa, també tenim més gent a darrere que vol xerrar de les seves coques, intentarem passar per veure-les. Jo també, Victòria, hi ha una persona que te vull presentar, aprofitant, avui. Que som aquí, passarem per aquí. Perdoneu, deixeu passar, nins, un momentet. A menys si poden passar. Que Victòria. Sí. Ets la meva predina. No me diguis. Que ha vengut també en el concurs, men, predina. Predina, saluden a Victòria. Hola, Victòria, com va? Predina de la teva coca. De ceba i figues. De ceba i figues, boníssimes, amem. I anem a veure les teves companyeres aquí de vora. La teva companyera i la teva veïnada. Clar que sí, veïnades. Amem, conta-ho molt d'aquesta vostra coca. La meva és la més senzilla que hi ha. Un, dos, tres, el de Danone. Vull de ser Danone i totes les mesures són de... Amb el Danone, i boníssima, segur. Segur, boníssima. No guai mai. Idò, ja ho veurem, Victòria, nosaltres quedem aquí perquè ara donem els sus en aquest concurs de coques i veurem, amem, quines són les tres coques guanyadores. Molt bé, Marina, gràcies.